lo taller de Raquel t'ha ofert aquest espai. És a dir, d'aquí un mes i escaig són les eleccions municipals del maig. Avui, en aquest informatiu, coneixerem els tres caps de llista de l'Ajuntament de Móra d'Ebre. Si en l'últim informatiu coneixíem les tres formacions polítiques que actualment constitueixen el consistori moranovenc, avui coneixerem les del consistori de Móra d'Ebre, que també són formacions polítiques que actualment constitueixen l'Ajuntament. Però en aquest informatiu intentarem centrar part de l'apartat cultural de la Festa de la Clotxa de la Ribera d'Ebre, celebrada el passat 22 de març a Tivissa, que va tenir una acollida d'un més d'un miler de persones, tot i les inclemències climatològiques. I com no, parlarem també de l'APFI de Móra la Nova, que va rebre a l'Associació del Ferrocarril de Martorell en un acte a l'arribada del tren Talgo amb un grup d'unes 170 persones, un grup que va visitar el Centre d'Interpretació del Ferrocarril de Móra la Nova, també. I veurem, com no, com Miquel Esteve presentava el seu darrer llibre, La fi dels secrets, en un acte a la Biblioteca Municipal de Móra la Nova, i escoltarem també el seu punt de vista d'actualitat en una entrevista al programa Gent Corrent que va presentar ahir l'Ernest Blanc. I si ens permeten, parlarem també d'aquesta casa que estrena amb un èxit rotund i amb pas ferm el programa Recomano a la seva darrera edició al municipi de Marçà. I per acabar l'informatiu també farem un repàs als resultats de Tercera Catalana, on estan classificats diferents grups de la comarca de la Ribera d'Ebre. I bé, com encetàvem el sumari, anem a parlar i a centrar part de l'informatiu, a conèixer els caps de llista que representaran diferents partits polítics a l'Ajuntament de Móra d'Ebre, i que actualment són formacions polítiques que formen part del consistori. Comencem amb Convergència i Unió, on Joan Pinyol serà l'encarregat d'encapçalar la llista del partit. Bé, home, jo ho valoro molt positivament, ho valoro molt positivament, entre altres coses, perquè per dues qüestions bàsiques, Per dues qüestions bàsiques, i direm molt ràpidament quines són, i és que, d'una banda, perquè vaig estar elegit candidat, entre altres coses, perquè vaig optar, no? Per tant, això vol dir que quan vaig decidir optar aquesta reelecció era perquè l'entorn personal meu, familiar, doncs havia donat el seu vistiplau, que això és una qüestió molt, molt important. Els que ens dediquem en aquestes coses entenem quin és el preu que paga la família perquè tu puguis fer aquestes qüestions, i per tant això és important tenir-ho present, i jo tenia l'entorn familiar, el tenia favorable, i per tant això és important. Tenia una segona qüestió molt important, que és l'equip. A vegades es tendeix molt a personalitzar amb el cap de llista, perquè és la persona que dona la cara, la que fa declaracions, la que surt a les fotos, però no oblidem que no hi ha cap ajuntament que el faci funcionar un alcalde. Un ajuntament funciona per l'alcalde i per tota la gent que hi ha al darrere, que és tot aquell equip de gent que li fa costat i que permet d'alguna manera fer les coses que s'acaben fent cada dia. En aquest sentit, doncs, home, jo tinc la sort, la gran sort, que la immensa majoria del meu equip va manifestar el seu desig de continuar si jo continuava. Això encara m'encoratja, lògicament, més a tirar endavant. I finalment, home, doncs, que tu presentis candidatura i que facis una assemblea, que l'assemblea que tu fas de militants al teu poble sigui, doncs, nodrida, no?, que hi hagi una representació important d'aquests militants, i que tots de manera unànime et facin costat, doncs jo penso que això, si digués el contrari, jo crec que no s'ho hauria ningú, però home, complau, complau, i alhora et carrega les piles, que penso que és important, et dona combustible nou per afrontar d'alguna manera el que sigui en aquesta campanya electoral i aquests mesos d'aquí a les eleccions. El Partit Socialista de Móra d'Ebre va efectuar la presentació de la seva candidata, en aquest cas Dolors Gurrera. Escoltarem les seves declaracions, sabent que serà l'encarregada d'encapçalar la llista dels socialistes de Móra d'Ebre. El Partit dels Socialistes de Catalunya hem presentat a Móra d'Ebre una candidatura
y una lista amb persones pues, que compartimos unos ideales de esquerres y que volem pues, presentar esta candidatura a unas propuestas que sobretot siguin atentes a las necesidades reales de las personas. Bueno, propuestas que volen fer que la gent vagi millor i pugui ser orgullosa i estar contenta del poble de Móra d'Ebre. Per una part, les nostres propostes, un punt principal seran lo que és el benestar social, els serveis a les persones, perquè per garantir l'accés pues, de tots als serveis i béns públics, garantir també la igualtat i combatre la desigualtat i garantir la cohesió social. També pues, en el punt de serveis a les persones farem propostes pues, per garantir la seguretat ciutadana i la bona convivència entre tots els ciutadans. També un punt molt important del nostre programa serà lo que és la reactivació econòmica del municipi, perquè nosaltres pensem pues, que en aquest moment és imprescindible, i farem pues, les propostes van dirigides a mantenir i consolidar el que són els actius econòmics del municipi, els serveis, el comerç, l'agricultura, col·laborant amb aquests agents econòmics i també, pues, per una altra banda, facilitar el que són que altres empreses i serveis es puguin implementar allí al nostre municipi, no? Facilitant-los el camí. En l'apartat d'obra pública el que volem fer és vetllar pel bon manteniment i les bones condicions de les infraestructures i dels equipaments municipals, no? Pues de les entrades a la població, dels carrers, de les places, de tots els espais públics. I fer pues, de Móra d'Ebre una població més atractiva i que tot mantenint la seva identitat vagi cap a la modernitat. No? I una altra cosa que també és important per nosaltres és que tot sigui fet des d'un bon govern municipal, no? I ser un govern transparent, totalment transparent, obert a la participació de tots els ciutadans i ciutadanes, i, bueno, i fer una gestió correcta dels diners públics i, bueno, i que sobretot sigui un ajuntament molt atent a les necessitats de les persones. I per acabar, aquesta secció és el torn d'Esquerra Republicana, on la Cinta Agnès serà l'encarregada d'encapçalar la llista del partit d'Esquerra Republicana per Catalunya a l'Ajuntament de Móra d'Ebre. Bon dia, Roger. Doncs els objectius que tenim és entrar a l'Ajuntament i obrir les portes al poble, a l'Ajuntament, que puguin dir la seva, escoltar-los i, no sé, compartir el projecte amb la ciutadania. Bueno, ara l'estem fent entre tots. De fet, estem oberts al poble a que tothom digui la seva, tothom pot participar. Estrenarem un número de WhatsApp que poden entrar la gent i comunicar-nos les seues inquietuds i els seus neguits que tenen i nosaltres els contestarem. Bé, i ara parlem de gastronomia i ho fem amb un plat per excel·lència de la Ribera d'Ebre. Es tracta de la clotxa i la seva festa que aquest any s'ha celebrat a Tivissa, amb Carme Ruscalleda com a pregonera de la festa. Malgrat les inclemències climatològiques i l'intens temporal d'aigua, la festa de la clotxa a la Ribera d'Ebre, que enguany ha arribat a la seva 12a edició, se va celebrar el passat cap de setmana, amb el 21 i 22 de març, a Tivissa, on prop d'un centenar de voluntaris van fer possible el desenvolupament de les diverses activitats previstes per dissabte i diumenge. L'activitat central de la festa va tenir lloc el diumenge i es va traslladar al càmping de Tivissa, on s'hi van repartir més de 1.300 clotxes als assistents. Alcaldes de la comarca, consellers comarcals i nombrosos veïns i veïnes de la localitat properes a les Terres de l'Ebre i de diversos indrets del país van participar a la festa. El pregó d'aquesta edició de la festa de la clotxa de la Ribera d'Ebre va anar a càrrec de la xef Carme Ruscalleda. A tres, de fet, l'estrenarem a Sant Pol i després seguidament a Barcelona i a Tòquio. I tant. Doncs aquesta clotxa, evidentment, que ha de ser lleugera, no ha de ser un plat, una menja completa com és la clotxa, sinó que ha de formar part de tot un discurs gastronòmic. Per tant, serà estreta, lleugera, esvelta. A dins, una sobrassada
feta a la casa, arrebossada amb ametlla torrada, uns bombons de formatge fondents, uns tomaquets escalivats, la molla que hem retirat torrada i amanida amb un bon oli, el fals ara de brot de primavera i floretes de romaní. Per la seva part, l'alcalde de Tivissa i president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Jordi Jardí, va agrair l'esforç i dedicació de la gent de Tivissa que van fer el possible per el desenvolupament de la festa, malgrat la pluja, i va anunciar que la propera edició tindria lloc a la Palma d'Ebre. Un 10 per tota la gent que ha fet possible que avui estem aquí, amb tots els inconvenients haguts i per haver en contra, però la gent de Tivissa ha fet possible que aquesta festa sigui una realitat més, d'aquesta 12a edició, amb les prediccions meteorològiques que teníem, amb la pluja que ha estat caient, més de 160 litres en les últimes hores, hi ha més de 1.000 persones a Tivissa avui recollint la clotxa. Jo crec que m'han dit abans que havíem despatxat 1.200 tíquets, això vol dir que si no hagués hagut aquest temps hauríem tingut una autèntica allau. Això vol dir que la clotxa és un plat que està tirant endavant, que la comarca de la Ribera d'Ebre està tirant endavant, i gràcies a l'aportació doncs de primeres espases mundials amb el seu ram, tindrem la capacitat d'anar a la resta del món, de que se mos conegui per totes aquelles coses bones que tenim a la Ribera d'Ebre. Jo no em canso mai de dir que som els millors del món. És evident que no ho som, però si no ho diem, no ho acabarem sent mai. I per tant la nostra aspiració ha de ser aquesta, la de ser els millors, i hem de treballar per això. Si aquesta dona senzilla i humil que tinc al costat ha pogut arribar a ser la millor del món, per què aquesta comarca nostra no ho ha de poder ser? Jo estic convençut que amb l'ajuda de la gent de la comarca, amb aquest tarannà dels voluntaris de Tivissa, amb el tarannà de la gent de la comarca que ens ha vingut a visitar, tot és possible. A més, durant l'acte inaugural de la festa va fer-se un reconeixement a l'alumna de l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova, Lídia Mulet, guanyadora del concurs de dibuix sobre la clotxa, organitzat als centres educatius de la comarca. Roger Font, Ribera Ebre Televisió, Tivissa. L'Associació per la Preservació del Patrimoni Ferroviari i Industrial de Móra la Nova, juntament amb l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Martorell, varen organitzar i coordinar una excursió amb el tren Talgo i que van a seguida d'una visita al Centre d'Interpretació del Ferrocarril de Móra la Nova. El passat 22 de març, l'Associació per la Preservació del Patrimoni Ferroviari i Industrial de Móra la Nova, en coordinació amb l'Associació pel Ferrocarril de Martorell, organitzaven una sortida amb el tren turístic Talgo i amb el que van viatjar unes 170 persones fent el trajecte des de Martorell amb destí Móra la Nova. Es tracta de que, en motiu de que l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Martorell celebra el seu 30è aniversari, han volgut organitzar un viatge commemoratiu i han triat com a destinació la visita al Centre d'Interpretació del Ferrocarril de Móra la Nova, per la qual cosa doncs, nosaltres estem realment molt contents, en primer lloc, que l'Associació de Martorell pugui celebrar aquests 30 anys, nosaltres som més joves, no? I en segon lloc, doncs, que hagin triat la Móra la Nova com una destinació, perquè significa doncs, que el producte del Centre d'Interpretació nostre, com el projecte de tren turístic, té un interès que sobrepassa els límits comarcals i que fan doncs, que el projecte en si es pugui anar consolidant mica en mica per poder anar fent altres tipus d'activitats com aquest. Bueno, nosaltres, com ja ha dit el Jordi Sasplugues, aquest any fem 30 anys i com amics dels ferrocarrils que som, pues, busquem sempre activitats relacionades amb això del tren. La idea era organitzar un viatge, vam buscar primer el tren i un cop teníem el tren hem decidit de buscar un lloc que fos un objectiu maco per poder que la gent vingués i ens acompanyés. Llavors, com que teníem certa relació amb el centre de restauració d'aquí, doncs vam concertar doncs, la visita aquí baix. La jornada va iniciar-se amb l'arribada a l'estació i l'enclavament de Móra la Nova i seguida d'un dinar multitudinari a la nau de la cotxera del tren turístic, que va anar seguida de la sortida d'algunes locomotores restaurades que es van posar en funcionament. Finalment, el tren històric del Talgo va donar el tret de sortida en direcció a Martorell passades les 5:30 de la tarda. Miquel Esteve va presentar el seu nou llibre, La fi dels secrets, a la Biblioteca Municipal de Móra la Nova, amb un èxit rotund d'assistència a la presentació. En una entrevista al programa Gent Corrent, presentat i dirigit per Ernest Blanc, aquest era el seu punt de vista de la novel·la i sobre la història, també fent algunes referències de l'actualitat. Mira, aquí hi ha un... Per esquivar-ho. Jo sempre he pensat que amb el tema... Mira, jo crec que hi ha dues coses importants, no? La primera és un nivell afectiu, l'afectivitat és important a la vida, és a dir, tu... La pregunta que t'has de fer tu, no, a nivell personal, és a dir, tu vols que Catalunya sigui independent a nivell afectiu? A nivell de llengua, de... O
o ja estàs bé, no? Convivint amb Castella, amb la que hi ha uns lligams fins i tot literaris, humanístics. Aquesta és una pregunta, una reflexió que cadascú molt hem de fer. I l'altra és la gran pregunta, que és la que per mi ha marcat, perquè a més, quan estàs fent novel·la històrica, vas investigant sobre els períodes, te'n dones compte que l'economia, i si te'n recordes que vas venir a la presentació de Mora a la Biblioteca Gaudea, acabes veient que la història, per desgràcia, l'acaben movent els diners i el sexe. Són els grans motors de tot, no? Aleshores, tu dius, ostres, a nivell econòmic, què passarà amb la independència de Catalunya? És bo? Clar, hi ha una sèrie d'economistes que ens diuen que sí i ens argumenten que sí, però també hi ha una sèrie d'altres, tan o millors que aquests, que també ens diuen que no està clar. El dèficit que tenim amb l'Estat és absolutament latent i absolutament, esfereïdor, però d'altra banda, escolta, aquest dèficit que tenim amb l'Estat espanyol, tal vegada les nostres ventes a l'Estat espanyol, la nostra relació econòmica, aquest conglomerat econòmic gran que fem de cara a Europa, ho compensi, dic jo, I també em faig cada cop més individualista en aquest sentit, no? En el sentit ben entès de que qualsevol canvi, qualsevol creixement, ha de ser a nivell de consciència individual i de reflexió profunda a nivell individual. Un cop tu interioritzis això, vegis sense manipulació els pros, les contres de les coses, aleshores, bueno, jo crec que quasi allò cau pel seu propi pes, no? I ara anem a repassar qui seran les Pubilles i els Hereus, tant com a Móra la Nova com a Móra d'Ebre, capital de la comarca. En el cas de Móra d'Ebre, la Pubilla del 2015 serà l'Anna Tost Candel, la primera damisela serà la Laia Moreso Segura i la segona damisela serà l'Anna Font Pérez. L'hereu del 2015 serà Víctor Descarrega Ortiz, el primer fadrí serà Víctor Gómez Pinyol i el segon fadrí serà Jaume Escalona Pérez. A Móra la Nova, la distribució és la següent. La Pubilla del 2015 serà la Lua Garcerán Rejano. La primera damisela la serà la Paula Abad Bargalló. La segona damisela serà l'Ariadna Nogués Carranza. L'hereu del 2015 serà Narcís Robert Perevent. El primer fadrí serà Xavier Carmona Joan. El segon fadrí serà Robert Crescenti Perelló. I ara anem a parlar de la miscel·lània del CERE, que aquest any estava dedicada a Móra la Nova. La presentació es va fer en un acte al Saló de Plens de l'Ajuntament. La sala d'actes de l'Ajuntament de Móra la Nova va acollir el passat divendres, dia 10, la presentació organitzada per la Regidoria de Cultura i el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre del darrer número de la miscel·lània del CERE, que està dedicat a la població moranovenca. Bé, avui hem presentat el número 24 de la miscel·lània del CERE. La miscel·lània del CERE és el butlletí que té el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre per publicar treballs de recerca científica sobre la comarca en general, sobre una població en concret o sobre qualsevol aspecte científic relacionat amb la recerca comarcal o els seus personatges. Concretament la miscel·lània del CERE surt aproximadament anualment des de fa ja 30 anys. El número primer va sortir al gener de 1985, per tant, ara fa poc ha fet els 30 anys de la primera miscel·lània i aquesta que hem presentat avui, dedicada a Móra la Nova, constitueix el número 24. Què vol dir això de dedicada a Móra la Nova? Doncs tradicionalment, des del número primer que vam publicar, s'ha dedicat a algun aspecte de la revista a una població en concret, tot i que apareixen publicats articles sobre qualsevol aspecte de la comarca, però hi ha una dedicatòria especial a una població. Aquest volum, que és un butlletí de l'entitat, té com a objectiu la publicació en català dels treballs inèdits multidisciplinaris sobre la comarca de la Ribera d'Ebre o sobre el municipi o espai d'aquesta. Antonio Montaña, Ribera Ebre Televisió, Móra la Nova. I ara anem a veure els resultats dels esports de la darrera setmana. En aquest cas ens centrarem, com sempre, en tercera catalana, on es troben classificats diferents grups de la Ribera d'Ebre d'aquesta comarca. L'Ametlla va guanyar el seu camp 2-1 contra el Móra la Nova, l'Aldeana va empatar el seu camp 1-1 contra Campredó, el Perelló va guanyar el seu camp 2-1 contra el Sant Jaume d'Enveja, Santa Bàrbara va guanyar el seu camp 4-3 contra el Roquetenc, la Sénia va empatar 2-2 al seu camp contra Pinell i Batea, va guanyar 4-0 al seu camp contra Ginestà, Horta de Sant Joan va perdre 0-3 al seu camp contra el Corbera d'Ebre,
Alcanà va perdre 0-2 al seu camp contra el Godall i per acabar Ulldecona va perdre 2-4 contra el Flix. Abans d'acabar i per la part que toca, li toca el programa de l'equip Et Recomano, agraeixen l'èxit d'espectadors assolit en la darrera edició feta a Marçà i asseguren avançar amb pas ferm cap a un exitós programa fet a les comarques que toquen a la Ribera d'Ebre, així com també la comarca de la Ribera d'Ebre. I ja ve per anar acabant. Anem a parlar i a fer un repàs de l'actualitat dels propers mesos. L'agenda per als propers dies i per als propers mesos. Si més no, abans d'acabar també cal comentar que els informatius de Ribera d'Ebre Televisió com aquest passaran a tenir una periodicitat setmanal, amb lo que volem també repassar les notícies més arrelades al territori riberenc, estan també més pròxims als vilatans de la comarca. I avui volem encetar aquest apartat parlant-vos, si ens permeten, d'un nou projecte que estrena i on col·labora el nostre mitjà de comunicació. Es tracta del programa Cultura Democràtica, creat i dirigit també per Pau Muñoz, que produeix l'Empordà Televisió. Fet aquest incís, els propers dies tindrem en agenda, per exemple, el 19 d'abril, a la Torre de l'Espanyol, la primera BTT, la Torre Transmossenca, i que finalment també parlarem els darrers dies de les que, i també parlarem també els darrers dies que anirem coneixent les llistes dels partits de la Ribera d'Ebre. Així doncs, també els desitgem que tinguin una bona setmana i, com sempre, a partir d'ara ens veurem cada dissabte. Moltes gràcies per la seva atenció, que acaben de passar una bona setmana.